Quan Gandhi ens va dir que la pau és el camí, tenia tota la raó. Tot i això, hem de saber que no és un camí fàcil. Ell ho tenia clar. Va dur a terme 17 vagues de fam i molta lluita pacífica. La trajectòria de tots aquells i aquelles que al llarg de la història ens han deixat les cèlebres cites de la pau van ser camins de gran lluita, esforç i sacrifici. El camí de la pau no és el camí fàcil de la indiferència, tampoc és únicament un camí decorat amb flors i coloms blancs. Res a veure amb cap drecera egoista de buscar culpables ni innocents. Ara per ara és un camí costerut. És el camí de l'escolta, el camí d'afluixar i donar, però no donar el que no volem, sinó donar part de la nostra essència. És el camí que trenca amb els estereotips i ens acull a tots i a totes per igual. En la guerra només hi ha víctimes i no ens hem d'aturar en buscar culpables ni innocents. Només hem d'intentar aturar-la amb les nostres eines, però mai quedar-nos amb el crit d'un no a la guerra i seguir vivint en la indiferència fins que veiem trontollar el nostre benestar. Molts conflictes armats tenen lloc en aquests moments en el nostre planeta i ara ja en tenim un més. La població dels territoris d'Ucraïna i dels seus voltants estan vivint els terrors de la guerra. Nens i nenes, dones i homes que, com nosaltres, només volen viure en pau i llibertat. És per aquest motiu que a les escoles de la FEB manifestem el nostre rebuig per qualsevol conflicte bèl·lic. Creiem en una educació que fomenta la justícia, la pau i el diàleg. Tota la comunitat educativa de les nostres escoles ens adherim a la crida que han fet el papa Francesc i el patriarca de l'Església Ortodoxa Bartomeu I, als responsables polítics i a totes les parts implicades que s'abstinguin de dur a terme qualsevol acció que pugui causar encara més patiment a les poblacions. La protesta que realitzarem ara en aquest minut de silenci ha de ser l'inici del camí que cadascun de nosaltres hauríem de començar per treballar per la pau, des del nostre entorn més proper fins als confins del nostre món, lluny de la indiferència col·lectiva que ens ha dut fins aquí. Aprofitem aquest moment per demanar el diàleg en totes les zones de conflicte, per acollir les persones que fugen dels seus països i garantir-les un refugi digne. Tal com ens diu el papa Francesc en la seva encíclica Fratelli Tutti, els signes dels temps demostren clarament que la fraternitat humana i la cura de la creació constitueixen l'únic camí cap al desenvolupament integral i la pau.